Aigües de Barcelona, la Fundació Agbar i Setaqua van presentar el passat 19 de novembre a Cornellà el Manifest per la Innovació i el Coneixement. Aquesta iniciativa vol enfortir els lligams amb 21 universitats i centres d'investigació tecnològica per així impulsar la innovació i la transferència del coneixement entre el món acadèmic universitari i l'empresarial. Per desenvolupar aquest ecosistema, Agbar disposa d'una xarxa de centres tecnològics, Setaqua d'Aigües de Barcelona, la Universitat Politècnica de Catalunya i el Consell Superior d'Investigacions Científiques. El manifest compromet les institucions a estimular la cultura emprenedora, les facultats i els organismes públics d'investigació i també a recolzar la creació d'empreses de base tecnològica. D'aquesta forma es fomentarà la transmissió de nou coneixement i també de talent existent en les comunitats universitàries.